Ja s'acosta l'hora emocionant. El moment que Mr. Bogus surt i ve a jugar. És guai, Guai! genial, Genial! en Bogus. És el millor amic per poder jugar. Quan arriba en Bogus, ves què passarà. Ei, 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 Mr. Bogus, au va, juguem! Mr. Bogus diu que ens preparem. Mr. Bogus, au va, Mr. Bogus, juguem! Mr. Bogus, Comencem! Mr. Bogus. M'agrada el diari del matí. Mireu això. Així. Així. Tara! Oh! Oh, oh, oh! Oh! Ei! I ara què passa? Oh! Oh! Mr. Bogus, Mr. Bogus. El parc d'atraccions. Quina passada! Oh! Gràcies, taxi. En Bogus et donarà un refresc. Oh, perfecte! Aquesta llauna de refrigerant és per tu. Gràcies. Ja ens veurem! Altres! Estic impacient per provar totes les atraccions! Uau! Jo Greu, també. però Grescalàndia és tancat. Sisplau, tornin el mes que ve. Què? No! Obriu, en Bogus vol pujar a les atraccions ara! Oh, ara com baixo? Ahà! Avall va! En Bogus entrarà al parc d'atraccions d'una manera o d'una altra. Jo també, però com ho farem? Ahà, ja ho sé. Gràcies. Oh, quina idea més genial! Fes alguna cosa, Cosibogui! Molt bé! Bogui? Ostres, t'has aprimat, oi? Se't veu desinflat! Deixem-ho córrer, no podrem entrar! Tornem a casa! No, en Bogus vol pujar a les atraccions. No! Oh, ahà! Ja està, ara podré passar la paret. Vinga, brutos, amunt va de volar. Som-hi! Està bé, ho hem aconseguit! Ei, no et posis al mig, paret, en Bogus vol passar. Que llesta, fixa-t'hi, brutos. Molt bé, entesos, ja marxem. Avall va. T'he enganyat, paret. Cosibogui, vine! Moltes gràcies, col·lega. Que guai, tenim tot el parc per nosaltres! Segur que sóc el millor guàrdia de parcs d'atraccions del món? Perquè no entra mai ningú sense pagar. Oh, quina passada! Sembla un
Però pots saber què fan, aquests? Ens divertim, idiota! Què et passa? Ara veureu què passa! De manera que voleu jugar amb el guàrdia de seguretat tot ho trenco, ai? Sí, vols jugar amb en Bogus, oi? Què? Això t'aturarà. Ja ho veuràs. Ostres, sempre he tingut ganes d'anar en granota! D'acord, vinga, granotetes, a saltar! Que bé, Buggy, baixa! Vull dir, puja! Baixa! Puja! Molt bé. Ja n'estic tip. Ara em desempallegaré d'aquest parell de ninots per sempre. Amb això n'he de tenir prou per desfer-me d'aquest parell d'intrusos. Sí! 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 No, mala idea. Em sembla que en tot ho trenco no hauria de jugar amb coets. I tant! És massa perillós! Ara ho veuran! Ningú no es pot ficar amb en tot ho trenco! On sóc? Com he arribat fins aquí? És igual! Com a mínim he perdut de vista aquell parell de ninots grocs! N'estàs ben segur? Oh, no! Ja veureu quan us enxampi! Ningú no pren el pèl amb tot blanco! A les pagareu! En Tototrenco és un guàrdia de seguretat molt bo, Buggy? Oh, i tant! No és d'aquest món! Oh, potser el cactus vol aigua. Apa! Ei! Potser no. Hey! Oh! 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 Quina goma més forta! Oh, molt bé, ja em llevo. Ha passat. Hòstia! Avui inauguren la màquina del monstre del heavy metal a Grescalàndia. La persona que guanyi la cursa tindrà un passi gratis per tota la vida. És hora de llevar-se, Cosibuggy. Desperta't! No podrem ser els primers si no arribem d'hora a Grescalàndia. Oh, ja ho sé. Ara es despertarà. Ostres, pastís de poma! Oh! Ho veieu? En Buggy no dorm mai si hi ha menjar pels voltants. Vinga, vinga, corre! Hem d'arribar al parc ben aviat! Oh! Ah! Grescalàndia, ja venim! Iuhu!
El gran Bogus és el millor cowboy de l'oest! Endavant, Bogus! Corre, corre, cavallet! Oh, m'agafa el company! En Bogus ja no està per anar a cavall! Bé, ni senyal del Bogus. Sembla que tenim la ruta lliure fins a Grescalàndia, tal. Sí, i tant, i serem els primers de pujar a la nova màquina del monstre del heavy metal. Sí. Tenir els croquets... Rata, aquestes coses no es diuen. Rata, ja ens veurem a Grescalàndia. Sí, nosaltres hi arribarem primer, tal, a tota màquina. Sí, capità, tota màquina. Ja està, no aniran enlloc. En Bogus ha pescat un peix molt gros. Ja ens veurem. Quina passada! Som els primers! Gràcies pel viatge, amics. Adéu! Dinga, zanga, dinga. Gràcies a mi serem els primers de pujar a la màquina del monstre del heavy metal. Rata, ets un geni de debò, que sí. No! Apa, som els primers de la cua. No. Heu d'anar al final de la cua. En Bogus vol ser el primer. Soc jo! Benvinguts a Grescalàndia, al parc de l'amistat. Obrim la porta d'aquí a uns moments. Gràcies. No! Oh, no! Preparats? Llestos? Ja! Corre, pressa! Corre! Vinga, de pressa! Serem els primers! Benvinguts a la zona de preentrada. Obrirem la porta d'aquí a un moment. La màquina del monstre del heavy metal! Som, hijos i bagui! L'últim que hi arribi és una rata fastigosa. Què passa? Vols dir que no passa? Màquina del monstre, ja venim! Sí, per fi hi hem arribat. I ara ja no ens podrà aturar res. És hora de pujar a la màquina del monstre! Hauries de pujar en un d'aquests, majestat, no? Sí, són uns cotxes de xoc molt guais! No m'agraden les multituds. En Bogus té la solució. Molt bé, escolteu-me, que tothom... Em pots donar el guió, sisplau? S'ha de canviar. Així. Molt bé, com vulguis, maco. Al capdavall, l'estrella ets tu. Exacte. Molt bé. Preparats? Llums, càmera, d'acció! Ho veus? En Bogus ha escrit un final molt més divertit. I tant! Això està molt millor, molt millor! No ho entenc com ho ha fet, Brutus, Com? És fàcil! Pot fer el que vulgui, només hi ha un Bogus! Sí, tens raó, i tant que sí. Encantat de conèixer-te. I tant que m'agradaria conduir. I ara què? Ho sento.
En Bogus t'ajudarà. Ah, una mica d'oli. Molt bé, Cosibogui! A quina atracció vols pujar primer? Cosibogui? Cosibogui! On ha anat? Ho ha vist el meu Cosibogui? Bogui! Bogui! No? Ara què? No podrem fer el programa sense en Bogus. És l'estrella. Ahà! Ja està! Ja sé on és! A veure, no. Ahà! El camerino del cosí Bogui! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hola, Bogui! Va, vine, que fas tard pel programa! Entesos, però primer hem d'acabar els exercicis d'aeròbic d'estirades animades. Però si el guió nou diu que et menges un pastís de 3 pisos de xocolata negra amb nata i melmelada i amb cireres, mira! Un pastís de xocolata? En aquest cas, l'espectacle ha de continuar. Nyam, nyam. Espera, coprotagonista! Ei, que algú posi bé la càmera! Així, gràcies! Vinga, un altre hi guanyo. Calma. Encerta! Va! Ostres, m'he gastat 2 basilions de clarons provant de guanyar un premi per la senyora Vesperon. Treballa tant a la central nuclear. Sisplau, sigues amable i cau al pal. Sí, he guanyat! Ostres, gràcies, que bufó! La meva baldofeta estarà tan orgullosa de mi per haver guanyat aquest premi per ella. El senyor Vesperon té molt mala punteria, no trobes? Sí, i tant! És un desastre! No, el meu osset tan bonic ha volat! No passa res. En Bogus tornarà l'osset al senyor Vesperon. En Bogus al rescat. Perdoni. Perdoni. Ha de ser per aquí. Ets aquí. Vine, osset. Vine amb en Bogus. Osset, vine amb en Bogus ara mateix. Aquest truc és meu. És igual. En Bogus ha vingut a divertir-se, no a perseguir ossets estúpids. Ostres, si no li porto un premi al meu pinyonet, s'empiparà molt. Vull dir que segurament tindrà una decepció. Ai! En Bogus ajudarà el senyor Vesperon i trobarà l'osset. Vejam, on ha anat l'osset? Osset! L'osset no és aquí. Ni aquí. No, aquí tampoc. Ostres! Vinga, va, anima't a picar. Demostra al món que no ets tan escarransit com sembles. Jo? No sóc escarransit, jo. No, en Bogus és un tio molt fort. Prova-ho, canàpia. Que fàcil. No, estic una mica marejat.
Ostres, no trobaré mai aquell os. Oh! Ahà! Ja sé on trobar-te! Oh! Ja et dic! Oh! Però què és això? M'ha passat la gana. D'on han sortit? He de tocar el dos! Oh! En Bogus lidera la cursa amb els animals de peluix que el segueixen de molt a prop! He despistat aquella colla d'animals! Ostres, en Bogus els agrada! Que amable és la mascota groga del parc. M'ha regalat un munt de ninos preciosos. El meu pinyonet estarà molt content, no? Ja! Ara! Ei! I en cistella! Hola, peixet! Oh, mira que hi tenim aquí una àncora! Llenço l'àncora! En Bogus neda! I l'aigua! És guai, genial, en Bogus. Mr. Bogus. Mr. Bogus. Mr. Bogus. Mr. Bogus. Mr. Bogus. Mr. Bogus. És guai, genial, en Bogus.